recital de poemes d'Edgar Allan Poe en versió catalana i de la veu de Josep Maria Pou va servir per inaugurar ahir al vespre la 6a edició del Festival Maalta. El recital estava acompanyat de fotografies fetes amb el mòbil pel nebot de l'actor, un projecte en què fa un any i mig que hi treballa. La traducció dels textos al català era inèdita i l'havia fet el poeta lleidatà Txema Martínez, que precisament també és el director del certamen. Amb ells marxem avui, que acabin de passar un bon dia i fins demà. Adéu-siau. Ocell o diable, sigui aquest el mot que ens deslligui, vaig vociferar. L'oratge espera el teu fosc regrés. No deixis cap ploma engatge del teu enganyós llenguatge. Deixa'm sol el meu estatge. Deixa el bust del meu recés. El reconegut actor i director català Josep Maria Pou posava veu a les paraules escrites per Edgar Allan Poe al segle XIX. La lectura, que ha tingut lloc al Teatre de l'Escorxador, constava de 13 poemes i un relat, entre ells El cuc conqueridor, l'Enora i el Corb. Per primera vegada s'han pogut escoltar els versos de l'escriptor nord-americà en la versió catalana inèdita del poeta lleidatà Txema Martínez, que havia traduït per a l'ocasió. Van tenir una influència claríssima sobre Rimbaud, sobre Baudelaire i de més, tota una generació de gent que el van agafar quasi com un pare, com a mestre i senyal. I a mi el que m'agrada del que fem aquí aquest vespre és que per primera vegada un grup de gent sentirà a Poe en català en unes traduccions que s'estrenen avui. És una manera de propagar molt més l'obra de Poe, la poesia de Poe, que és potser una gran desconeguda. El recital era més una conjunció de la veu de Pou, els textos de Poe i fotografies realitzades pel nebot de l'actor. I és que Jordi Pou treballa des de fa un any i mig en un projecte que consisteix en fer una instantània amb la càmera del telèfon mòbil per penjar-la al seu fotoblog. Algunes de les fotografies ja s'han exposat a la Panera de Lleida i també han passat per ciutats com Berlín, Nova York i Melbourne. Tota una fusió entre la poesia clàssica i les noves tecnologies per veure com la temàtica d'una època passada no difereix gaire de la de molts creadors actuals. Les meves imatges al final acaben parlant del mateix, del que parlava Poe als seus poemes. Quan vam veure aquesta conjunció i va sortir la idea de treballar sobre Poe, vam veure que les imatges que jo estava fent quadraven molt bé amb els textos, i l'únic que hem fet és buscar imatges que no s'han fet expressament, sinó que ja estaven fetes, que transmetessin més o menys les mateixes sensacions, les mateixes idees que els poemes. Aquesta era la primera vegada que tiet i nebot treballaven junts per tal de crear un producte de nivell artístic, que han titulat Pou i Pou fan Poe. El recital il·lustrat amb imatges i amb un muntatge tècnic i escènic a càrrec d'Eduard Muntada ha donat el tret de sortida als actes de la 6a edició del Festival Internacional de Poesia de Lleida, al Maalta, que continua fins divendres, quan clourà amb un espectacle poètic a la Seu Vella.